I mentre el carnaval s'apaga amb l'enterrament de la sardina el pròxim dimecres, dimecres de cendra, els firaires munten ja les atraccions de la Fira del Ram a Palma. El polígon de Son Fusteret hem vist avui de matí com, a poc, arriben els camions carregats amb les atraccions. El Ram s'inaugurarà dissabte, dia 24 de febrer, i es perllongarà fins dia 15 d'abril, en horari de 10 a la mitjanit, els caps de setmana i els festius, i també de les 5 del capvespre a 11 de dilluns a divendres, amb més de 170 atraccions que faran gaudir els petits i també els més grans.